Molt bona tarda a Bona tarda. tothom. Uri, Benvingudes i benvinguts. Hola, estàs por ahí? Ramiro. Em sents? Últim Em sents? dia, últim webinar. Ja han estat 16, ara portem 15 fets. I mira, fins a l'últim moment, amb el programa del directe, anem patint. Oriol? Ramiro, em sents o no? Oriol? Hola, bona tarda. Em On serà sentiu l'Oriol? tothom? Bona tarda a tothom. Mari Carmen, Genoveva, Lòria, Roser, Vicent, Carmen, Esther, Beatriz, Rosenda. Un plaer, de veritat, un plaer tenir-vos. Ostres, l'Oriol no hi és. I segurament durant aquest temps hi ha hagut moltes persones que no han estat. Però a mi m'agradaria molt agrair a qui sí ha estat. I resulta que durant aquest conviure hem compartit amb moltíssimes persones. Deixeu-me que us comparteixi una petita imatge perquè, Uri, sé que has arribat, però, ostres, avui també va de tancament. Avui va de poder també mirar cap enrere i resulta que aquestes 40 persones que som aquí hem aparegut i hem compartit amb vosaltres tot aquest programa. Algú que ho hagi vist tot, us va sonant les persones? Us van sonant? Oriol? Hola, bona tarda. Mira, estava compartint, això era sorpreseta i he aprofitat que tu acabaves d'arribar per poder compartir una petita imatge de totes les persones que hem compartit en el conviure i resulta que també hauria de ficar les més de 1.000 i tantes persones que ens heu vist tant en els directes com en els vídeos de YouTube. I va una mica d'això. Va una mica de tancar el dia d'avui amb tot un programa que hem compartit plegats, però també a la vegada va de poder reconèixer alguns aprenentatges que ens han aportat totes aquestes persones i també vosaltres mentre compartíem. Uri, bona tarda. Bona tarda. Feia un minut estàvem i de sobte he desaparegut, Molt maco aquest quadre, moltes gràcies. La veritat és que des del primer moment, serà l'última vegada que ho digui, sé que m'he repetit molt, però des del primer moment hem dit que volíem fer un programa per nosaltres i entre nosaltres, entre diferents persones de la comunitat educativa i per la comunitat educativa. Evidentment, podíem haver posat a més persones, haver demanat a més persones, a més representació, però volíem, en el màxim de les nostres possibilitats, fer-ho així i estem satisfets. Estem satisfets d'haver pogut aprendre i acompanyar-nos entre tots i entre totes. Ens agradaria, com cada dijous, poder compartir-vos una miqueta la nostra mirada. Aquells aprenentatges que tenen a veure amb el bagatge de tot aquest procés que hem compartit, però també amb el bagatge que com a entitat hem tingut durant molts temps. L'altre dia, el dimarts, vam iniciar amb una mirada d'habilitats. Però, Oriol, avui què ens comparteixes? Doncs, com no podia ser d'una altra forma, com tu dius, acabem amb aprenentatges i habilitats. Avui és un dia per recollir aprenentatges i per acabar d'entrenar aquestes habilitats que necessitem per acompanyar. De fet, ja sabem que en el primer moment, a l'últim programa del primer moment, ja treballàvem una mica d'habilitats amb el Toni Giner, però ara, com sempre, estem més dirigits a acompanyar. Per això, al programa del dimarts vam veure els nostres companys de Kickstart donant recursos per acompanyar i avui també volem començar repassant tot el que podem fer per acompanyar. De fet, com tot, és conjunt. El mateix procés que em passa a mi és el mateix procés que jo puc acompanyar a l'altre. Per tant, no podem no passar-ho per un mateix, per una mateixa. I el primer que vull connectar, vaig a dir molts conceptes molt ràpid, de fet. No faré un rap, no el correré, però sí que vaig a dir molts conceptes en pocs minuts. La idea avui no és explicar tots aquests conceptes, sinó obrir, no? Això que a tu t'agrada tant, a vegades, de crear un xoc al coco, i obrir possibilitats i preguntar-me amb tot això què, no? T'aviso, Uri, que la Núria diu que volem una mica de paraules. Jugarem amb alguna paraula, Núria. De fet, podem jugar tots plegats amb les paraules. El primer,
hi ha un tema de ferida, no? Hi ha algunes ferides que tenim, no? I aleshores aquestes ferides normalment d'infància i d'adolescència en generen respostes, en generen estratègies, patrons, etc. Amb això què vull dir? Amb això vull jugar al comportament, no? Per què em comporto o per què soc com soc, que no estic d'acord amb el soc com soc, sinó amb el comporto com em comporto, no? Per què em comporto com em comporto? Per què davant d'una situació faig una cosa i no faig una altra, no? Moltes vegades pot ser que sigui perquè tinc uns patrons molt marcats. A mode de repàs, s'ha parlat molt dels 4 acords tolteques, s'ha citat a Carles Porrini, a Carles Parellada, més persones han citat els acords tolteques. I un dels objectius és que entenem, busquem aquests patrons que hem tingut, que veiem com ens afecten al nostre dia a dia i que els canviem. Bé, amb aquest confinament segur que se'ns han generat altres patrons. I amb aquests patrons que se'ns poden haver generat, hem de també buscar quins aprenentatges tenim per sanar-los, per canviar-los, per substituir-los. No ens podem quedar amb uns patrons que ens resultin dolorosos allà, que ens hagin quedat a la motxilla, que també en parlàvem en algun moment, i que després reaccionem, no? Per pors, no? Aquest confinament m'ha pogut connectar amb pors i inseguretats. Si jo no sano aquestes pors o aquestes inseguretats, faran que jo reaccioni davant d'altres situacions d'una forma molt concreta. Tot això és un treball a sanar. Tanco aquest parèntesis aquí perquè només volia citar aquesta part de patrons per fer-ho conscient. Amb això diem que a nosaltres ens agrada molt parlar de personatge a personalitat. I aquest és un altre contingut que no hem tocat en aquest procés. Personatge és tot aquell que jo penso, que jo busco en l'aprovació dels altres, moltes vegades, en donar resposta a tots aquests patrons, en la reactivitat. Aquí és on surten els meus personatges, no? Aquests personatges moltes vegades estan fets per protegir-me davant d'aquests patrons o d'aquestes ferides. Hi ha teories com la dels enneagrames, no? Que parlen de diferents personalitats i a mi m'agrada més parlar de personatges. En l'adolescència, i aquí vaig a l'acompanyament, es diu que es treballa molt la personalitat, és l'etapa en la que es treballa la personalitat. Jo dic que és l'etapa en la que es descobreixen més els personatges. I aquí és el que passa. Podem aprofitar aquest confinament per conèixer-nos més a nosaltres mateixos. Com que ho estic dient per acompanyar els nostres joves, els nostres infants, els nostres adolescents, quan arribem un altre cop al setembre, puc jugar aquí, puc jugar a això, puc jugar a dir, ostres, què he fet pels altres, què he fet per aprovació, què he fet perquè tinc aquest dolor i també que m'he descobert que en aquest confinament m'ha sortit de forma essencial, de forma de sol, amb llibertat, amb feina meva personal, però de sobte que he descobert. Americament diu, en temps de calma el cos parla i surten ferides del passat. Aprofitem i treballem això. Un dubte, ja sé que és un concepte complex i que no dona temps ara. Micro, Ramiro, potser? Jo em sento. Igual tu no em sents. Tu em sents ara? Ara sí. Vinga. Et deia que igual és difícil de contestar, però diferència entre rol i aquest personatge no és el mateix, oi? No. El rol el puc ocupar des d'un lloc sa, que pot ser la nostra personalitat, o des d'un lloc més a la defensiva o reactiu, que pot ser el nostre personatge. No em vull estendre massa en això, però sí que jo puc ocupar un rol de germà gran, per exemple, o un rol de professor o professora, però des d'on l'ocupo. I això és molt important. Aquesta és la diferència. De fet, nosaltres juguem molt amb aquesta pregunta des d'on faig les coses. No és el que faig, és des d'on ho faig. Per tant, també podríem preguntar o parlar des d'on acompanyo, des d'on m'acompanya l'altre. Si ho portem a la part d'alumnes, de joves i d'infants, una de les preguntes és com puc ajudar jo a aquest alumne, aprofitant aquest últim moment de sentit de vida, de conèixer, d'anar més no tant al personatge, sinó a la personalitat de veritat, no? El que és la personalitat. D'anar més a... Nosaltres també parlem d'identitat primària, identitat secundària i identitat essencial. Ja dic que ficaré molts conceptes. En la identitat primària moltes vegades és el que escullo. És el que escullo. Jo vull això i això no ho vull. Però jo potser soc tot o potser tinc tot. La identitat essencial
és el que em surt més natural, el que em surt més autèntic, i normalment això comprèn tot. El tema és des d'on ho faig, com et deia. Aleshores, com puc treballar aquesta personalitat? Puc treballar-ho en triangle de la personalitat, que ho hem parlat molt en aquests dies, no? És la forma. Per nosaltres la forma és sanar totes aquestes ferides per poder actuar, a respondre, donar resposta d'una forma més autèntica i no tan reaccionant. Per tant, què puc fer? Doncs puc treballar tota la part emocional, tota la motxilla emocional. Això ara són recomanacions més genèriques perquè ja hem anat concretant en les últimes setmanes. Fem aquest repàs. En l'àmbit de la part emocional, treballem connexió amb el benestar, treballem consciència emocional, treballem gestió emocional. Tot això és l'àmbit emocional que jo puc treballar acompanyant els meus alumnes perquè arribin a una part més autèntica, més sanada, més de la seva personalitat, més profunda, per dir-ho així. Sabeu que des del departament també s'ha fet molt de treball per poder treballar aquestes competències de desenvolupament personal. Va molt més enllà de la relació amb l'altre, a vegades va molt més enllà de l'autoconeixement, va molt més enllà de l'aprendre a aprendre, però en qualsevol cas sí que és important o interessant que pugueu relacionar tot aquest desenvolupament que jo acompanyo cap a aquest desenvolupament personal, del qual també hi ha un treball molt potent des de tota la part de mirada de competències. De fet, el pla de convivència fa un marc pel treball de competències, tant de desenvolupament moral com de desenvolupament emocional com d'altres. I és clar, nosaltres el que estem treballant és en aquest triangle, acompanyem en l'àmbit emocional, acompanyem en tot l'àmbit discursiu, de creences, de valors, acompanyem a tot aquest àmbit. Com treballem això? L'altre dia ja parlàvem dels valors. Hem parlat en diversos moments dels valors, però sobretot la setmana passada amb el Jordi Rodon. I com treballem això? Ja vam donar algunes propostes. Podem treballar a través del concepte, a través de bones preguntes, a través de tota aquesta situació que ha passat ara, què ha canviat en mi, què valoro més, a què dono més importància. Tot això és clau per treballar això. Hem fet recursos de PNL, recursos de coach. És aquest àmbit mental. Reformulació positiva també, molt de treball de reformulació positiva. Tot això és aquesta base que hem pogut treballar, tant a nivell emocional com a nivell més discursiu de valors. I a l'últim, que és on estem, és tot el treball d'habilitats. Aquest treball d'habilitats, aquest treball de sentit de vida connectant els valors amb les habilitats, tot aquest treball de sentit de vida, tot aquest treball de la meva responsabilitat individual, de la meva acció, de la meva capacitat de transformació meva i del meu entorn. Aquest és un programa sencer que, de fet, no puc avançar, però estem treballant en aquest programa perquè tingui molts recursos a través d'aquesta classificació i el professorat en general pugueu acompanyar amb aquests recursos també. Fins aquí. Una de les coses molt importants també per tot l'equip que ha preparat aquest programa des de Mirada del Departament és que vosaltres pugueu també transferir aquests continguts a les vostres comunitats educatives. I que, per tant, bé perquè nosaltres fem alguna cosa o bé perquè vosaltres també hi treballeu, no? Hi ha moltes petites càpsules que podeu agafar per poder comprendre també totes aquestes paraules. Tot aquest material segueix... Ara ja tenim finestres obertes, no sé si sentiu soroll de fons, però tot aquest material segueix estant actiu, correcte? Tot el material que hem fet també el anem dividint i el podeu aprofitar. Mari Carmen diu, com es pot treballar amb alumnes en centres d'educació especial sense comunicació, només amb la nostra percepció? Sé que jo soc partidari i crec que més enllà de les institucions hem de ser partidaris de la col·laboració institucional. Mari Carme, vaig a buscar ara, mentre l'Oriol ens explica coses, un link on podeu trobar uns materials específics per l'acompanyament a necessitats educatives de suport especial que des de certament treballat amb la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona ha creat 4 càpsules formatives que donen resposta específicament a la teva pregunta també. Per tant, permeteu-me que el xat ara us comparteixi això i, lògicament, també us ho pengem a Odissea. Acabo amb l'última part de contingut.
Núria diu, subtitulareu els vídeos en castellà? Ja és una cosa que vas preguntar l'altre dia, Núria. Els vídeos estan a poc a poc es van fent en el del Departament d'Educació, estan amb alguns subtítols en català. No hi ha previsió ara mateix de fer-ho en castellà des de la nostra part. Si t'animes... El que sí que és cert que nosaltres com a... Dic que si t'animes, qui està subtitulant els que estem fent diu que s'aprèn mogollon, perquè estàs allà també. El que sí que és cert que tenim molt material publicat en la nostra pàgina web, en els nostres recursos, que sí que està en castellà, es pot connectar. I, bueno, nosaltres a disposar. Vale, acabo amb el tercer bloc de contingut que volia compartir. Si primer hem parlat d'aquests patrons, ferides, personatge, personalitat, identitat primària, identitat secundària, identitat essencial. Primers conceptes així superràpid. Segons conceptes, triangle de personalitat i tot el que podem fer per treballar no només arrel del Covid, però en aquest cas arrel del Covid encara més, perquè és una situació que hem viscut tots. Això l'altre dia ho reflexionava amb un nano, amb un adolescent que jo acompanyo, i em deia això, no? Que per primera vegada havia tingut unes situacions, és un nano que, segons ell, no ha viscut coses molt difícils en els seus anys de vida, i diu, però ara, això, que és algo complicat, ho hem viscut tots a la vegada, no? I ell li donava molta... Ell va fer servir la paraula argallada, no? Quina argallada, perquè això ho hem passat tots a la vegada, no? I això em va semblar molt interessant, també, per aprofitar-ho. Ja que és una que hem treballat, que hem passat tots a la vegada, aprofitem tot això per seguir treballant cap a la personalitat. Acabo, em queden 3 minuts. Vull posar 2 conceptes sobre la taula que tornaré a posar, si un cas, al final, però que ja els vam dir també el dimarts. Pel xat, sisplau, digueu-me qui coneix la paraula resiliència. Ja estic jugant. Qui coneix la paraula resiliència? Sé que l'altre dia ja vaig dir les paraules, però qui realment, abans de l'altre dia, ja coneixia la paraula resiliència? Va, mulleu-vos. Podeu dir, sí, jo, i tant, faltaria més, home. Isabel, la regla de la Z és no juzgar. Si a juzgar le quitamos la Z, és jugar. Es converteix en jugar. Molt bé. Veiem alguns. Jo, tal. Molt bé, perfecte. Perfecte, gràcies. Molt bé. Molt bé. Vale. Ara canvio la pregunta. Qui coneix la paraula longanimitat? Longanimitat. La Núria diu resiliència, superar-se, autosuperar les adversitats. Ok. Ara, longanimitat. Qui coneix longanimitat? Aquí ja comença a sortir algun no. Anna diu, treure les possibilitats dels moments difícils. Ui, no va per aquí. No. Clar, aquesta no, jo no. És curiós. Aquest és el primer joc que volíem fer amb vosaltres. Gràcies per... I no l'he buscat, diu, no passa res, ja tinc els temps. És molt curiós, perquè la resiliència és la capacitat que tenim per tornar a un estat després d'haver canviat aquest estat, després d'haver-se... No? És com, això ve molt de la física, no? I si agafem l'ampolla, sempre s'explica molt amb l'exemple de l'ampolla. Magnanimitat de l'ànima. Isabel, aquí t'has vist a l'Àlex Rovira, quan apretes l'ampolla i l'ampolla torna al seu lloc, aquí estan parlant de resiliència. Però com diu Rosenda i com diu Isabel ara, la longanimitat té molt més a veure amb la constància d'ànim. Constància d'ànim en l'adversitat. Això significa que sóc capaç de situar-me, de posar-me en un lloc de constància d'aquest ànim, i això no significa no poder veure emocions de tot tipus. I això és molt important. Isabel, era broma, perdona. Us recomano, de veritat que us ho recomano, al YouTube, a l'Àlex Rovira, hi ha un tall de 4 minuts, segur que si busqueu Àlex Rovira longanimitat, no ara, sisplau, però segur que si busqueu ho podeu trobar, defineix i parla molt millor que jo, perquè jo realment ho vaig començar a treballar aquest terme a partir d'ell, a partir d'haver vist això en un llibre, que és La bona crisi. Realment,
la diferència entre resiliència i longanimitat és bastant gran, perquè resiliència és tornar, però longanimitat és mantenir. No, hi ha una constància. I ara us vaig a picar una mica, ens anem a picar a la comunitat educativa. Ell posa en el seu exemple de YouTube, posa a tot el col·lectiu de salut, no? El col·lectiu d'infermers i infermeres i metges, si són longànims ara. Si ara són longànims perquè han passat moltes situacions i ja han estat allà en el peu del canó, etc. I jo us preguntaria que la comunitat educativa som longànims? Ramiro, longànim, sé que sembla a vegades que t'estiguis ficant amb algú, però és una paraula molt maca i molt potent. La comunitat educativa som longànims? Podem treballar cap a la longanimitat? De fet, hi ha hagut programes recentment que han treballat aquesta paraula longanimitat. No sé si era a l'ofici de Sobreviure, que ara estan fent, o algun d'aquests que han acompanyat també aquest període de confinament, postconfinament. Per tant, busqueu perquè segur que podem tenir debat. Per què he fet el joc de paraules de resiliència i longanimitat al principi de què es coneixia? Som del parer que la paraula marca la realitat. Que coneguem resiliència i que, en canvi, no coneguem o que generalment ens costi conèixer més la paraula longanimitat, significa que com a societat estem més cap a la resiliència que cap a la longanimitat, en general. Jo he de dir, amb aquest exemple de l'Àlex Rovira de salut i amb el mateix que acabo de dir ara pels centres, que el seguir treballant no significa que sigui longànim. Per mi és, com sempre, com hem començat aquest torn ja de 20 minuts de teoria, de marc teòric, com sempre és des d'on ho faig. Si jo segueixo treballant, però segueixo treballant guardant-me les emocions a la motxilla, si jo segueixo treballant carregant-me el dolor dels altres, si jo segueixo treballant però des de la ràbia, des de la indignació, connectat amb aquestes emocions, això no és ser longànim. Això és ser el que som, a vegades que som molt, molt currantes i seguim. Però la longanimitat implica un treball intern. I a més, ojo, perquè ja ho vam parlar amb la Lourdes González. El cos guarda moltes coses i aguantem molt. Per tant, ojo també amb el que sostenim. Una longanimitat va més cap al sostenir aquest benestar, sostenir la superació personal. No tant per aguantar el cos. Inés, ara ja anem a passar a la taula que tenim preparada avui, però acabo ràpidament un altre cop amb la definició de longanimitat. Long-ànim significa com l'ànima es manté llarga, es manté gran, es manté en el temps, durada en el temps. L'ànima és... per nosaltres és el punt energètic que ens dona aquesta força d'ànim en un moment concret. Aleshores, la longanimitat és mantenir aquest estat d'ànim amb energia i amb tal. I amb això no he parlat d'un concepte, que és el concepte de benestar. Benestar no són emocions agradables. Benestar no és oh, que bé que estic aquí a la platja. També pot ser-ho. És més fàcil quan estàs a la platja connectar amb el benestar. Però benestar és un lloc on jo em puc situar des del meu centre i regulant emocions i des d'aquí jo puc mirar el que m'està passant. La longanimitat té molta connexió amb això. Puc mirar tot el que m'està passant des d'un estat d'ànim concret, mantingut en el temps, constant i que m'empodera, em serveix, em beneficia. Preguntaré a Isabel si té a veure amb estabilitat emocional, té a veure amb estabilitat, però sempre des d'aquesta mirada de benestar que compartia l'Oriol. I amb tot el procés, validant les emocions, mirant-les, aprenent, gestionant, no és canviar-les. Ja, Ramiro. Res, us he ficat el link, ja ho heu vist, podeu clicar, però us el trec de seguida, perquè si encara no heu guardat el link per les càpsules d'educació especial, penseu que us el trec ara i si no ho trobareu a Odissea.
Oriol, anem a provar a veure si ens funciona la taula? Bueno, bona tarda, companyes, benvingudes. Per la resta, els que ens esteu veient ara mateix, tenim aquí dues companyes del Servei de Formació i Desenvolupament Professional del Professorat del Departament d'Educació. En altres programes vam veure el Xavier Gomón-Ferrer, que t'enviem una abraçada des d'aquí, es jubila aviat, secret. I us tenim a vosaltres, tenim a la Raquel, crec que la veieu a baix meu, la Raquel Espinosa, i també a la Gemma Novoa. Benvingudes. Gràcies. Gràcies. Bona tarda. Nosaltres era important que estiguéssiu aquí amb nosaltres tancant, perquè des d'aquest equip del departament i des d'aquest equip de CER hem treballat conjuntament per fer possible aquesta formació i també la idea d'aquesta sessió, d'aquesta reunió que anem a fer és precisament traspassar aquesta reunió que fem en privat, fer-la compartint amb tots, no? Aprofitant aquesta valoració de tot el conviure per avui, aquest últim dia i aquesta última setmana, és la setmana dels aprenentatges i les habilitats. Per tant, el que volem és consolidar aprenentatges. I aquesta és la primera pregunta que us faig a les dues. I a partir d'aquí juguem els quatre. Sí, conversem una mica. Què heu après? Si poguéssiu dir, mira, jo em quedo amb aquest aprenentatge en aquest conviure. Gemma Novoa, comences tu. Ui, què hem après? És una pregunta ben oberta, Tenim estona, pots començar per una. Intento posar en valor o valorar totes aquelles coses quotidianes que potser valorava d'una altra manera. Ara les valoro amb més consciència, no? Això a nivell personal. A nivell professional potser diria a ser persistent, a perseguir una il·lusió, a perseguir alguna cosa amb el que crec. Diria aquestes coses, no? Perquè el temps ha fet que hagi pogut reflexionar i aprofundir en el que crec, en la meva essència, no? A persistir en la meva essència. De valorar, vam parlar amb la Mercè Parés la primera setmana. De valorar hem parlat amb el Carles Parellada i el Carles Porrini. Quan parlàvem de la mirada, sobretot les dues primeres setmanes van ser 2 setmanes de mirada. També me'n recordo que amb el Toni Giner també va sortir quelcom sobre què valoro ara i què valorava abans. I finalment treballar amb valors, tant amb el Jordi Rodon com amb el Carles Porrini a la taula, que precisament parlàvem això. I d'essència també. D'essència vam parlar amb el Jordi, ara tot just la setmana passada, però també suposo, crec recordar bé que la setmana que vam parlar amb el Carles Porrini i el Carles allà també parlàvem un punt d'això. Sí. Raquel, tu què has après en aquests programes de conviure? Què t'emportes? Jo he après, però també m'he adonat que he hagut de deixar aprendre per poder aprendre des d'una nova mirada, perquè aquesta situació ens ha obligat o ens ha acompanyat a poder aprendre des d'un altre plan, des del meu punt de vista. Les persones que han participat jo penso que també han anat una miqueta en aquesta línia. Jo pensava o jo creia, i amb aquest nou paradigma del que ha passat ens ha fet a tots posar-nos en qüestió, en poder modificar i aquest punt del que parlo, el de desaprendre per poder aprendre des d'una altra perspectiva. Perdoneu, aquest programa no és res sense vosaltres, que ens esteu veient lògicament a YouTube i segurament aquest seguiment és més complex o més en diferit, però també heu estat moltíssimes persones que ens seguiu i fem xat i durant aquestes hores que hem compartit. Sisplau, respongueu també aquestes preguntes, no? Què has après? Però Raquel, també m'has despertat i respongueu també què heu desaprès, sisplau. Ramiro, i tu què has après? Què he après? Fixa't que, sabeu que vaig estar un parell de setmanes que no vaig poder compartir amb vosaltres per situacions personals de la vida. I tant abans com durant aquest punt que no vaig poder estar en els directes, com després,
Més que après, diria que he reforçat la necessitat que hi hagi espais com aquest. He reforçat la necessitat de poder sentir veus en els altres, de veure reflexat en la mirada dels altres, en clau més enllà de formació, que també és el que crec que hem volgut amb aquest espai, anar molt més enllà d'una formació i generar un espai d'acompanyament que potser amb una velocitat diferent que quan és presencial, però sí que hem tingut una sale cercanía en castellano, ¿no? Una proximitat, una estima i en veure persones que diàriament estàvem compartint, no? Esteu la Núria, el Jordi, no? Noms que hem anat seguint, Carmen, bueno, us diria a tots. I això, la necessitat de fer reflex, de veure totes les veus que han anat sortint, no sols les persones convidades, sinó també totes aquestes petites veus que han anat sortint i que també us agraeixo molt el haver pogut ser reflex del que també ens passa a nosaltres en aquests moments de complexitat emocional. Doncs jo em quedo amb les entrevistes. La veritat és que ara vaig a citar les entrevistes, com moltes les he fet jo directament i no les he vist, Ramiro, perquè les feies tu. La veritat és que aquells moments d'entrevistes jo els he gaudit moltíssim, he après molt de les persones que estaven i vull agrair, vull aprofitar aquest moment per agrair, no? Que si em deixo alguna m'ajudeu, companyes, companys. Mercè Parés, Carles Parellada i Carles Corrini, Elia López, Toni Giner, l'Anna Carpena, la Lourdes Martínez i el Jordi Rodon. Ja no dir, gràcies també a l'equip CER i a tots els nostres companys i col·laboradors i col·laboradores que han anat sortint i al departament. Però jo ara em volia quedar amb els moments d'entrevista. Aprofitar aquest moment d'entrevista per citar també aquest dimarts que hem tingut el Josep, a la Maria i a la Maite de centres educatius, que això també... La taula de directors, directores. Gemma, Raquel, amb quin dels moments, si poguéssiu escollir un moment, en quin moment us quedeu del conviure i alguna conclusió que pugueu treure al respecte? Un moment en concret seria l'embolcall de tot aquest agraïment. Un moment en concret, clar, cadascú ens ressona un moment en concret. Jo no crec que pugui triar un en concret. Jo porto la motxilla plena de... Doncs mira, des de la marató fins als los cisnes negros, fins als valors, els vincles... És que hi ha moltes paraules que les porto dintre de la meva motxilla i que m'han fet... Bueno, estic com vinculada, no? Enganxada al conviure. No sé què pensa la Raquel. Mentre Raquel pensa, crec que Marató, Webinar 1, Cisnes Negros, Webinar 5... No he pensat. Me falten més coses, però estaria bé poder mencionar-los a tots, no? Jo crec que seria clau en algun moment poder anar traient càpsules de tot el que hem viscut i compartir-vos-les. Ens prenem nota. El YouTube es prepararà. Mentre, Raquel, ara et passo micro, però el xat també. El xat, sisplau, la pregunta que acabem de fer. En quin moment una entrevista, una taula rodona, una taula de recursos, un moment d'aquests més teòric que ficàvem aquí en els primers minuts, en quin moment o concepte us podeu quedar? Per nosaltres és molt important fer un tancament tots plegats, plegades. Raquel i Gemma ens ajuden en aquest punt per donar representació, però, sisplau, com deia Ramiro, us necessitem al xat. Raquel, el teu moment. Bueno, a mi se'm fa molt complex quedar-me en un moment. Jo crec que les persones que han participat estem molt agraïts i agraïdes. M'agradaria quedar-me amb moltes paraules, però se'm fa difícil, tampoc no vull posar una paraula a aquest procés. El procés o la paraula seria conviure, perquè ens han fet conviure tots els processos, totes les persones, totes les emocions que hem viscut, tots els individuals i els col·lectius, tots nosaltres en forma d'equip, no? Al final, equip o família que hem creat a partir d'aquesta excusa d'aquest conviure.
A mi m'agrada que aquesta setmana la paraula equip sigui tan potent, perquè dimarts va sortir amb la Maite, que compartia la idea, i la Maria també reforçava, no? La part de lideratges compartits. La importància que hem tingut també des de centres educatius perquè tot plegat sortís cap endavant. Ens hem acompanyat a través del conviure, però també vosaltres heu fet una feinada impressionant de poder treure moltes coses endavant perquè les famílies i els alumnes, infants, joves, estiguessin el millor possible. I simplement donar força a aquest equip, compartint la paraula que deien dimarts els companys directors de centres de lideratges compartits. Sense aquests lideratge humà és molt difícil de treure les coses endavant i amb vosaltres ho Per mi també és complicat mullar-me. De fet, volem aprofitar aquest moment per anar recordant moments i contingut viscut, no? Així que al xat us demanem que us mulleu, que dieu, sí, a mi em va agradar molt la Mercè Parés, a mi em va agradar molt els recursos que l'altre dia vau comentar, a mi em va agradar que us agradi una cosa no exclou les altres i això és important, així que mulleu-vos sense problema. Per la meva part, jo no mullaré, però després de dir-ho, però per la meva part em quedo amb estructura, no? També amb l'estructura que s'ha posat. Vull recordar que els dimarts teníem una persona entrevistada i que els dijous recuperàvem les vostres preguntes, així que agraeixo les preguntes també de totes les persones que heu participat en aquests directes. Crec que aquesta va ser una bona proposta, no? El fet que participessin una estona el dimarts i després tornessin a participar el dijous, que donava temps a passar les preguntes. Crec que una bona proposta és la taula rodona o la taula de recursos que venia després d'aquestes entrevistes. Jo personalment també m'agrada molt i em sento afortunat de poder compartir l'espai que compartíem de contingut els dijous a primera hora. I també em quedo, i amb això és el que jo em vull quedar avui, així que sí que em mullo una mica, també em quedo amb els moments finals, sobretot dels dijous, en els que interactuàvem molt més i fèiem alguna dinàmica d'acompanyament, que avui també la farem, d'acompanyament a totes les persones que estaven en el directe i també, si ho heu vist des del YouTube o en diferit, suposo que també heu pogut jugar i heu pogut fer aquest recurs. Ja que parles de... Sí, fem cap a tancament. Però ja que parles de recursos, no? No sols aprenentatges. S'han compartit en aquestes 4 últimes setmanes que estaven enfocades a poder parlar de recursos, de com acompanyar infants i famílies, sobretot també cap a aquesta construcció de noves realitats, molts recursos. Llavors, quin recurs us quedeu també? Això també seria xulo que poguéssiu compartir, perquè alguns s'han pogut recollir a l'Odissea en document o en vídeo, però també s'han dit moltes coses que potser a vosaltres us han ressonat. Llavors, quin recurs, sisplau, compartiu, us quedeu? Estratègia o recurs, perquè en les taules moltes vegades ens donaven estratègies més generals que es poden convertir en recursos. I després nosaltres fèiem servir un recurs el dijous per acompanyar individualment. Raquel, Gemma, Ramiro i jo mateix, una última pregunta, ja que és setmana d'habilitats. Quines habilitats creieu que heu potenciat, ja no només a través del programa, sinó a través de tot aquest moment de complexitat que hem viscut? Raquel, comença tu ara, si vols. La pregunta és les habilitats que has entrenat en aquest moment o has desenvolupat o potenciat en aquests moments, ja no només del programa Conviure, sinó en aquests moments de complexitat. Ja que és una setmana d'habilitats, tu quines habilitats creus que has potenciat? Jo, al voltant del que deies abans del recurs i de l'habilitat, crec que tots nosaltres ens hem vist forçats i obligats a potenciar la nostra comunicació. Aquest format, aquesta nova activitat formativa que l'hem recollit i l'hem plasmat en aquesta plataforma digital, ens ha potenciat a tots nosaltres a poder comunicar-nos en un espai que semblava que no podíem acompanyar des de lo digital, i creiem i estem convençuts amb tots els resultats que hem tingut i els processos que hem viscut que hem pogut acompanyar més enllà de la no comunicació directa i que darrere d'una pantalla o davant d'una pantalla pots compartir moltíssim i pots acompanyar com nosaltres hem volgut acompanyar.
Gemma. En la línia de la comunicació, jo crec que podríem dir, Raquel, amb el Xavier i l'altra Gemma, que són part del nostre equip, que vam ser capaços d'escoltar, perquè som mestres, estem fent unes altres funcions, però som mestres. Bueno, el creixement personal dels nostres companys docents és la nostra missió, no? És el nostre compromís. I crec que en la línia de la comunicació que comentava la Raquel, ahí estem, no? Posant-li veu, donant-li escolta i crec que és una habilitat que hem desenvolupat encara més aquests dies. Molt lligat al que estàveu... Digues, Raquel, sisplau. Potser a partir de tot el que hem viscut, doncs és una gran oportunitat per transformar i per poder comunicar tot allò que hem après i aportar-ho al centre i, per què no, impulsant al centre una comunicació al voltant d'aquests aspectes que són molt importants quan hi hagi aquest retrobament. Ja que des del departament una d'aquestes solucions és que poguéssim compartir també això cap a la resta de la comunitat, us diria també que aquí, i ho sabem, heu estat moltes famílies veient-nos. Llavors també, gràcies, això és el primer, per estar també en un espai que és molt pensat per la comunitat educativa, que a vegades hem parlat molt cap al docent, però que vosaltres també sou comunitat educativa, per tant que també heu pogut traspassar a les vostres escoles, als vostres centres. Nosaltres, Ramiro, breument, també ens mullem amb habilitats. Jo dic que és zona de confort, que he sortit de zona de confort i que, per tant, crec que he treballat més la gestió emocional. En algun moment va sortir també la zona de confort en aquest conviure. I clar, jo en el meu hàbit, en les meves situacions, clar que evidentment tenim inputs que ens demanen gestió emocional contínuament, però això ha estat una prova més. Això ha estat un potenciador en molts moments d'haver de gestionar emocions, nervis del directe, a vegades tècniques, a tot això també li volem donar un lloc, perquè també ha estat allà. A situacions personals concretes, tot això, crec que sortim, jo com a mínim surto més fort i amb més entrenament encara de gestió emocional gràcies a aquest repte. Ramiro? Ja sé que hem parlat i potser encara ens queda una mica més per parlar, però parlaria de l'habilitat de la longanimitat. I ho explico ràpidament. Continuar amb el conviure, després d'haver hagut de parar per coses personals que són processos complicats de vida, és impossible si no entrenes la longanimitat, que és més enllà d'aquesta resiliència que ja hem parlat i ostres, poder sostenir en el temps aquesta vivència positiva de voler saber com viure amb benestar, jo crec que és l'entrenament més gran que he fet. El primer, perquè me'l crec, perquè me'l sento com a una veritat, tot allò que hem volgut compartir-vos des d'aquí, i segon, perquè escullo també. Veig, abans, Raquel, tu comparties que comunicació, tal, però tot això surt perquè també has escollit que això surti. Hem escollit optar per aquesta opció en la que ara ens plantarem als centres educatius al setembre, en el que haurem de fer una acollida, en el que haurem de recollir i abraçar també totes aquestes coses. Això, portar-ho a l'acció, implica escollir també voler fer-ho. I jo he entrenat això. Longànim, que ets un longànim. Tanquem. Moltíssimes gràcies per la presència. Gràcies a les dues. Us deixem marxar. Nosaltres continuem amb el programa. Recta final ja i tancant aquestes 8 setmanes de conviure. Fins ara. Ai, que bé. Que bé, perquè ara us podem fer una miqueta més de cas, perquè, ostres, quantes respostes esteu donant. Al xat, els que veieu a YouTube no ho podeu veure, això és el benefici de poder estar en els directes, però de veritat, moltes gràcies perquè heu donat resposta
a tot. Déu-n'hi-do. Ens plantejàvem en aquest programa amb la Raquel i la Gemma Novoa que realment poguéssim aconseguir generar un espai on poguéssim fer aquestes preguntes, fer-nos les preguntes a nosaltres quatre en representació, però que a la vegada pogués donar joc al xat i moltíssimes gràcies a totes les vostres respostes i a totes les vostres preguntes i comentaris. Evidentment, sense vosaltres, sense aquest directe, no haguéssim tingut la mateixa qualitat a l'hora de poder fer uns vídeos, per exemple, més deixats anar, no? Us diria una idea també, ja que ens queden 15 minuts menys, una miqueta menys. Ostres, Carmen Aranda, no? Dius, un acompanyament pel setembre seria genial. Veurem què podem fer cap endavant o què no, però en qualsevol cas, que bonic que des de la comunitat educativa també pugueu tenir present més enllà de les formacions que són necessàries i els assessoraments, els acompanyaments d'equip. Segur, de fet nosaltres portem molts anys fent aquest treball i ja sabeu que altres persones també, però segur que els acompanyaments en els equips directament també són molt beneficiosos. Per tant, que ho pugueu tenir present per donar resposta també a moltes inquietuds, no sols personals vostres, sinó de la vostra comunitat, és clau. Bueno, heu compartit ara mateix amb les preguntes que fèiem durant la taula, heu compartit diferents habilitats, diferents aprenentatges, me n'adono de... De fet, volíem acabar el programa amb algun tancament, no? Fent un tancament amb vosaltres, tant de contingut com d'agraïment, com ja esteu fent nosaltres cap a vosaltres. Us convidem a que completeu la següent frase. No? Algunes persones ja l'heu fet servir. Me n'adono de... No? Ara, després del conviure, després del confinament, podeu completar aquesta frase? Me n'adono de... Us heu de mullar. Aquest és el joc per avui, o un dels jocs, aviam si ens dona temps de fer un altre. Me n'adono de... De què me n'adono? A veure, amb aquests segons que tenim de delay entre el directe i el xat. Ramiro, te n'adones de... Me n'adono de la necessitat, ho he dit abans, de la necessitat dels acompanyaments, de la presència i el reflex. Però això ja m'adonava, per tant, què més me n'adono? Me n'adono de com gaudeixo el feedback en directe. Això vol dir que, tot i que hi hagi distància, no? Salvar d'alguna manera, potser amb aquests xats, sentir-nos a prop vostre, és la forma que ens fa créixer també. Vostè diu, me n'adono que tinc més força de la que pensava. Sí, senyora. Esther, me n'adono de la importància d'estar present, de la importància de les emocions, me n'adono que jo puc, que podem sortir, me n'adono de la necessitat d'acabar amb les tecnologies. Ho sento. Ok, Isabel. Isabel, de fet, ho vaig pensar ahir, quan vam dir, no?, donant resposta. Ostres, gràcies si estàs en aquest procés de vida, no?, d'estar aquí també amb nosaltres. De veritat que sí. Josep, me n'adono que m'he deixat sentir més la por i m'he donat compte de la meva valentia. De cuidar-me per donar el millor a mi. Me n'adono que he après moltes coses, m'ho he perdut, moltes coses que no sabia. Me n'adono que ens necessitem més que mai un dels altres. Me n'adono de la necessitat de compartir recursos entre els diferents docents, de la necessitat de cuidar-nos, que aquests espais haurien de fer-se a nivell de claustre. Me n'adono que amb un equip com vosaltres el camí és molt portable, igualment, tots plegats. Me n'adono de la importància de compartir, me n'adono que estic aprenent contínuament. Me n'adono que hi ha encara moltes coses per aprendre als acompanyaments de les persones. La consciència, la paciència, la importància de l'autocura. Me n'adono de la importància d'estar present i compartir les emocions. Faig un esforç, vale, Isabel, per dia les suporto. Gràcies, un altre cop. Beatriz, me n'adono de la gratitud de les famílies cap a l'acompanyament dels profes. Me n'adono de la necessitat de compartir, del requeriment de compartir els neguits, emocions, pensaments, que la tecnologia no ens ha de fer tanta por. Me n'adono de la importància de ser i estar, de cuidar-nos entre tots nosaltres. D'aprendre contínuament. Me n'adono de la importància d'encendre la meva llum fàcil i bonic. Núria, som fantàstics, tots plegats. Esther, m'adono que vull fer un curs amb nosaltres. Montserrat, que aprenem contínuament. Gràcies a totes, a tots. Jo me n'adono... He tingut temps per pensar. Sí, no, has tingut temps. M'hauries de dir, Ramiro, Per respirar no, però per pensar. Jo me n'adono
jo me n'adono que tot pot ser un objectiu pedagògic. Jo me n'adono que podem convertir qualsevol situació en un objectiu pedagògic. No deixem de ser acompanyants sempre. És que som acompanyants sempre, cap a un aprenentatge o cap a un altre. No? L'altre dia parlàvem amb el lleure. No? Si el lleure educa en valors, sí. I per què no educa en emocions? Per què no educa en habilitats? Per què no... Clar que ho fa. Vale? Doncs aleshores el lleure educa en totes les dimensions. No? L'educació formal també educa en totes les dimensions. No? I, per tant, qualsevol situació d'aquestes ens acompanya a acompanyar. Ens diu, ei, mira, aquí teniu una situació fictícia i ja no és fictícia, no? Per una unitat didàctica. Ala, ja la tens. Ja pots fer la unitat didàctica perquè ja han passat tots un confinament. L'altre... Digues, Ramiro. No, res, d'això acabo de pensar jo. Simplement m'has despertat. A mi m'agrada diferenciar entre el que és un objectiu pedagògic d'aquelles coses que ens passen, que fem a l'aula. Jo puc entrenar, hi ha un objectiu, jo entreno el que estic fent. Però és que després hi ha un objectiu encara més gran, que és, ostres, és que entrenar això m'ajuda a aconseguir altres coses, no? L'importància de poder definir objectius de les propostes petites però que sumen els objectius gegants, els metaobjectius. I connectar-les. Ramiro, ja vam fer alguna cosa similar en algun programa, ho vam començar a fer, però ara li vull donar profunditat en aquest aprenentatge final. I ho vull tornar a passar per cadascú de nosaltres. I ho vull portar entre totes i tots els que estem aquí, com que formem part de la comunitat educativa, com si parléssim en global, en comunitat. La pregunta és quina és la nostra següent versió. Quan passem per diferents situacions, això ja ho dèiem un dia, crec que en la quarta setmana del primer... Parlar d'evolució, d'entendre aquesta versió com a evolució personal. Clar, aleshores, aquest punt personal em porta a una següent versió, no? Aquesta crisi, aquesta alerta, aquesta alarma, de sobte m'ajuda, em convida, anem a dir-ho generosament, em convida a passar cap a una següent versió meva, no? Amb més habilitats desenvolupades, amb més processos. No vull entrar, avui estava mirant Instagram i he vist un gag, no? Un gag de dir que ja estic farta, que el confinament ens ha fet més forts, que no sé què, que no sé què. I era una mica aquesta paròdia a la lectura positiva o especialment positiva o només positiva de tot el que ha passat. No. Responsabilitat. Ens ha pogut passar moltes coses. La responsabilitat de créixer, d'aprofitar això per ser més forts i també l'elecció, però la responsabilitat de fer-ho és nostra. La responsabilitat de que el sistema educatiu, que la comunitat educativa d'això surti més enfortit és de tots nosaltres, de cadascú de nosaltres. I, per tant, evidentment, hi ha coses que ens poden ajudar i coses que no. Però si ara podem jugar a veure com ha evolucionat o com pot evolucionar aquesta comunitat educativa, quina és la següent versió de la comunitat educativa, què hem guanyat, què hem après com a comunitat educativa, què? Així que convido al xat a escriure com si jo fos la comunitat educativa. Parlo com si fos la comunitat educativa. Doncs jo he après això. Però clar, això és independent del que passi fora. És independent de les estructures, dels recursos externs. És de dins cap enfora. Perquè, clar, ens podem quedar i es podem parlar i la tele està plena de debats de tot el que envolta el fora cap endins. Si tu parlessis de dins cap enfora, des de la comunitat, que ha après la comunitat, cada comunitat, i són diferents, també ho deien l'altre dia el Josep, la Maite i la Maria, cada comunitat és diferent, des de dins cap enfora, cap a quina versió vostra evolucionem. Què ens trobarem el curs vinent? Clar, Ramiro, perquè si jo formo part de la comunitat educativa i jo he après una mica, soc millor, la comunitat educativa és millor. Potser no és el millor moment de parlar del Barça, però quan els jugadors del Barça estan en la seva millor versió... Depèn de com vegin a YouTube. Vale.
el Barça és millor equip, no? O l'equip de futbol que sigui és millor equip, no? Quan cadascú de nosaltres en un equip es veu molt. Quan cadascú de nosaltres, mira, jo abans no sabia llançar, per exemple, de bàsquet, potser tampoc és un bon moment, si som culers, abans no sabia llançar i ara he après a llançar. Això ho ha millorat l'equip, perquè jo, els moments que estigui a pista, haurà millorat una habilitat. Per tant, amb totes les habilitats que jo he millorat, tot el que jo he après, tot el que jo he incorporat, la comunitat educativa també. Per tant, jugo el que esteu compartint. Aneu responent, nosaltres anem parlant, però aneu responent. Parleu de nova humanitat, post-Covid, parleu de consciència d'emocions. M'agrada, Jordi, vaig a jugar la frase. Dius, educació 2.0 podem funcionar online, però per poc que puguem hem de ser emocionalment presencials. I llavors m'ha vingut el també funcionar online emocionalment presents. Que no sempre estem tot el presents en l'altre, ni presencialment ni offline. Gràcies per tot el que compartiu. Parleu també, jo he après a fer tasques globalitzades. Estàs en cicle superior, Beatriz, merci, la importància de tenir en compte les emocions dels nostres alumnes i les famílies, companys, companyes pròpies. Bendició. Donar una mirada interior per trobar la nostra verdadera essència com a persones en un món canviant. Mari Carmen, gràcies. Què més? Ui, se me mou. Hi ha efectes col·laterals, no? Parles, Isabel, però també un nou... Ho aguanto tot, treballo 24 hores al dia, és veritat, hem treballat moltíssim. Ho parlava no sé si la Maite o la Maria, que s'havien allargat les videoconferències, però també per donar espai a tothom. Veure també dues lectures, llavors. Correu massa, escriviu un mogollon i jo vaig molt lent. Oriol, ens queden 2 minutets. Res, això. Estem parlant molt d'habilitats, estem parlant molt de no diré filosofia, no? Però, vale, sí. Hem après que hem d'acompanyar més emocionalment. Bueno, però també hem guanyat habilitats per acompanyar emocionalment, no? Encara que sigui una mica. Dèiem, les habilitats no van cap enrere, van cap endavant. Aquella barra d'habilitats. Per tant, soc una mica millor ara acompanyant emocionalment. No només que ho tingui en compte, que ja és un gran pas. Soc una mica millor, una mica més facilitador, facilitadora per poder acompanyar. Aleshores, la comunitat educativa també ho és. Susana diu, és molt important el contacte directe amb els nostres alumnes. Joana, confiança amb l'entorn i amb el que som. Maria Garrido, hem de ser flexibles i estar a prop. Vale, però us convido a que agafeu un llenguatge de ja som més flexibles. Perquè si està en tu aquesta consciència, aquí és on estic anant. Si ja està en tu en aquesta consciència és que ja hem avançat. Moltes vegades veiem la meva millora o el meu fracàs, no m'agrada la paraula, només de forma individual. I aquí estem jugant a veure-ho de forma col·lectiva. I en aquest cas estem incorporant millores individuals, oi que sí? Doncs la comunitat educativa també. Ahir parlàvem amb l'Oriol, i ja per tancar, companys, companyes, que la complexitat emocional no implicava una vivència negativa d'aquesta complexitat. Nosaltres hem fet un programa que li hem volgut anomenar, tot i que cada setmana parlàvem des de diferents perspectives, com viure en moments de complexitat emocional. Us convidem a poder valorar internament amb vosaltres com viviu aquesta complexitat, però sobretot també, més enllà de la consciència, a poder escollir enfrontar aquesta complexitat des de la mirada de benestar i, com diu l'Oriol, trobant responsabilitat en portar-ho al dia a dia, a la nostra realitat, a la comunitat educativa, als tancaments de curs, però també a la projecció de tot allò que vingui a partir de setembre. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Gràcies per conviure plegats i plegades.